Tercera cursa Sant Silvestre Jesús Roquetes, dimarts dia 31 de desembre. Disfressa't, corre i xala. A la carretera de Jesús a Roquetes, a partir de les 5 de la tarda, curses infantils. I a les 6, la cursa festa 2013. Inscripcions a Roquetes, Forn Carlos Ripollès Jesús, Bar Les Piscines Jesús, Interesport Febi i Acabem Esport. El preu de les inscripcions, 5 euros, gratis els menors de 12 anys. Hi haurà premis, els 3 primers femení i masculí, millor disfressa individual, millor disfressa de grup i regals per als petits. I recorda que tens que demanar el teu gorro Pare Noël amb el dorsal a l'hora d'inscripció. Dimarts 31 de desembre, carretera Jesús a Roquetes, tercera cursa Sant Silvestre Jesús Roquetes. Organitzat per GR7 Jesús, Trail Roquetes. T'ho recomanen Antena Caro, Roquetes Comunicació.